I després de tanta notícia és hora d'entrevista esportiva. Amb qui parleu avui? Doncs avui hem volgut parlar amb un dels esportistes tarragonins més prestigiosos i en uns instants contactem amb Albert Cabestany, un dels pilots millors al Mundial de Trial. De trial de la marca Sherco. Natural de Tarragona, és un dels pilots del Campionat del Món de trial amb més prestigi. El seu gran i llarg palmarès destaca un Campionat del Món de trial indoor, més de 10 campionats de trial per nacions entre indoor i outdoor, 3 campionats d'Espanya indoor, un campionat d'Espanya outdoor, entre d'altres. Aquest crac de 31 anys encara li queden moltes coses a dir al Mundial de trial. L'any 2011 va acabar segon classificat al Mundial Outdoor i ara, en l'inici de la temporada 2012, ja s'ha col·locat com a tercer classificat del Mundial d'Indoor, empatat a punts amb Adam Raga. I aquí el tenim amb nosaltres. Molt bona tarda, Albert. Hola, bona tarda. Abans que res, moltes gràcies per atendre la trucada en directe del microones de Tarragona Ràdio. I què, com va? Ara, pel que hem vist pel teu Twitter, a Madrid, no?, uns dies? Sí, he aprofitat que tenia un Campionat d'Espanya a Guadalajara i hi havia un torneig important de tenis aquí a Madrid i m'ho he fet venir bé per disfrutar d'un esport que m'agrada molt com és el tenis. Molt bé, una mica de relaxació. I l'inici de temporada, parlem una mica d'això, que va començar la setmana passada a França. Com el valores? Bé, va ser un inici crec que prou bo, vam ser regulars, de fet només el Toni i jo som els únics que per ara estem a totes les proves al podi i això és important, no? En un campionat amb tantes proves, amb rivals tan durs, a ser constant crec que serà la clau d'aquí a final d'any. I com et veus de cara al títol? El títol està clar que és complicat. El Toni, com sempre, és el favorit, ve de guanyar el Mundial Indoor. Nosaltres hem estat segons a propet seu, però hem vist que és el pilot que marca les referències i serà l'objectiu. Queden moltes proves per disputar-se, òbviament. Ara la idea és aquesta, lluitar per intentar estar davant seu, però no serà gens fàcil. I no heu pensat, entre tots, reunir-vos i dir-li escolta, Toni, vés a fer una altra cosa, que nosaltres també volem guanyar? Bueno, si algú se'n tom bé, ho has d'aprofitar, no? Crec que és el contrari, hem d'estar contents de tenir un rival com el Toni i crec que ser subcampió del món davant de, podríem dir, el millor pilot de tots els temps, crec que també és important i li dona encara més mèrit. I això suposo que és important també perquè els millors sou catalans i suposo que us porteu bé, no?, entre vosaltres, perquè heu d'anar a fer també el Mundial de Nacions i aneu junts. Com va aquesta relació? Bueno, hi ha una mica de tot com a tot arreu, no? Hi ha molts pilots que portes millor, n'hi ha qui no portes tan bé, però vull dir, en general la mina és bastant sana, ens veiem molts caps de setmana a l'any i si no, doncs seria bastant complicat si no fascineixin les coses. I ara que ja portes molts anys al Mundial, quin balanç faries de la teva carrera? Bé, porto molts anys, però quasi quan més estic disfrutant o com més partit estic traient són aquests darrers 3-4 anys, si no tenim en compte el títol de l'any 2002, és quan me sento millor tant com físicament, damunt la moto, la manera d'afrontar les carreres, i crec que ha estat una carrera que sempre en constant progressió, sempre tirant endavant, i estic satisfet pel tema aquest, no? Vull dir, 31 anys, normalment tots els grans pilots amb 29-30 ja es retiraven i no feien gran cosa als indoors, i tinc la sort d'estar a un altíssim nivell i lluitant a les proves del Mundial Indoor, que són un més complicat o més es nota l'edat. I parlem una mica dels teus inicis, ja fa una mica d'anys, però com vas començar a practicar aquest esport? I sobretot per què? Què et va motivar? Jo vaig començar amb la bicicleta. Per casa mon pare tenia una moto trial i sempre és el que he viscut i el que realment m'agradava, no? Jo recordo que ell arribava al col·legi i en vez de ficar dibuixos animats me ficava videocassets de trial, vull dir, era la meva passió i el que vivia a diari, i arrel d'això doncs, va anar sortint, no? Vaig començar amb bicicleta fins als 12 anys i llavors es va entregar la meva primera moto i a partir d'aquí vaig fer alçar la disciplina del motor. Vas dir moto que cansa menys, no, això? No, al revés, cansa molt més. Cansa molt més? Sí. Això està bé que ens ho expliquis. Per exemple, quin esforç suposa ser un pilot de trial del Mundial? Quantes hores entreneu? Com acabeu dels braços? Perquè molta gent això es pensa que esteu sobre la moto i no passa res. Sí, home, vull dir, has de pensar una cosa, vull dir, les motos de trial són molt lleugeres, comparada amb altres motos, són 70 quilos de pes, però clar, amb 70 quilos, si només doncs gaslen pel pla. A partir d'aquí, tot el que tu vulguis fer cara amunt, pujar obstacles, t'has de fer servir per la tècnica i treure partit de les especificacions de la moto
i també de la força física. Vull dir que entendràs que en un trial de 5 hores que dura el Mundial tingui molt a veure la resistència, la força física, la concentració. Vull dir, és un esport realment complet i poder no se li fa justícia, o quan se pensa que es va en moto sembla que sigui algo senzill de pujar damunt com quan vas a comprar pa amb el cotxe, no? I no es passa això. I al dia quantes hores feu? Els dies són bastant llargs, perquè, òbviament, en aquest esport compta tant la mecànica com el pilotatge, llavors perds moltes hores del dia, unes 4 o 5 de tècnica per part meva, però em perds unes quantes més intentant evolucionar la moto, no? Perquè no pots parar-te mai, no pots deixar de desenvolupar el material que tens, llavors les jornades són bastant llargues. I suposo que si entrenes tantes hores ja no deus tindre temps a dedicar-te a una altra cosa, no? Com els pilots professionals ja es dediquen a això i ja és la seva vida, no? Sí, vull dir, no hi ha temps per més, vull dir, t'has de concentrar amb el trial 100%, ja et dic, a més, no tenim instal·lacions molt fàcils o molt regulars per entrenar, no vol dir que jo agafi la motxilla de casa a les 9 del matí a les 9 i 5 ja estigui lloc d'entrenar, no? Hem de fer molts dies, fins i tot 1 hora i mitja de desplaçament, llavors et requereix totes les energies i tota la teva predisposició per fer un esport a alt nivell. I els inicis en aquest esport com són? Suposo que no qualsevol s'ho pot permetre pels costos, no? No, bueno, a mi a casa van ser clars. Em comprava la primera moto i a partir d'aquí me l'havia de guanyar jo. Vull dir, el tema estava clar, vull dir, casa diners justets, no hi havia massa cosa. Òbviament a mon pare li agradava molt aquest esport i doncs se'ls va poder manegar per aconseguir la primera moto i poder córrer els 2 primers anys sense doncs massa d'excessos. Vull dir, una moto que tothom a dia d'avui acostuma a gastar 2 o 3 motos per any, jo em vaig gastar una pels 2 primers anys, i així doncs va ser com vaig guanyar, per dir-ho així, la primera moto i la primera doncs, acceptació dins de l'equip nacional i mica en mica ha anat obrint camí fins a arribar on estem avui. Clar, fins que trobes un sponsor. I parlant d'esponsor, com ha afectat la crisi al trial? Bé, òbviament ha afectat com a tot el món, no? Vull dir, és innegable que això passa, però crec que dintre del moment que vivim hem d'estar prou satisfets, no? Venim d'un any en què el 2012 hem ampliat el calendari del Mundial Indoor, vull dir que a dia d'avui normalment es tendeix a reduir carreres, reduir costos, en el món del trial hem fet un pas endavant, no? Llavors estem contents de tirar així endavant, no? I parlàvem que tots els cracs sou catalans. Què passa en Catalunya al trial? Bueno, aquest poder és el problema que tenim a dia d'avui, perquè sí que per nosaltres és per estar orgullosos i contents, però per altra banda, quan intenten vendre l'esport arreu del món, no és tan senzill, no? Sembla una mica un monopoli, però és el que et dic, per una banda, satisfets que sigui així, que l'esport es quedi a casa, i de l'altra, la gent que es dedica a vendre l'esport no és tan còmode, podríem dir-ho. Bueno, podríem aprofitar aquest monopoli per fer totes les carreres a Catalunya i passar per Tarragona, no? No, bueno, tampoc és això. Vull dir, ara crec que, a més aquest any, fem un salt bastant important. Ara, d'aquí un parell de setmanes, tenim Mundial a Austràlia i Japó. Vull dir que l'esport s'està expandint i és intentar obrir fronteres i captar gent d'altres països. I ja, per acabar, quins són els teus pròxims reptes? Bueno, ara repte immediat aquest cap de setmana Campionat d'Espanya aquí a Sigüenza i a partir d'aquí, com t'he dit, en 10 dies marxem cap a Austràlia i Japó a continuar el Mundial Alto que hem començat farà cosa de 2 setmanes. Doncs fins aquí l'entrevista, Albert. Moltes gràcies, Albert Cabestany, per haver estat una estona amb nosaltres i molta sort aquest any, Moltes gràcies, merci. Gràcies. Ja l'heu sentit, Albert Cabestany, pilot del Campionat del Món de Trial, al microones de Tarragona Ràdio. Un dels més grans esportistes de Tarragona i, com hem pogut sentir, una gran persona. Molt bé, nois, gran entrevista i bona feina, carxoferos. Fins aquí, doncs, la carxofa esportiva d'avui. Moltes gràcies a Arnau Pla, Adrià Batiste i Fabio Marqui. Adéu. Escalfa'ns a les teves orelles. El microones, a Tarragona Ràdio.